entre altres coses, arreglar casaments, com si no tinguéssim prou feina. Bé, arreglar. És que n'esgarrem cada un també a vegades. Però vaja, ens hi hem de ficar perquè si no la gent no hi tenen tirada, saps? La gent no hi tenen tirada, no? Els hi hem de donar una empenta, sobretot als homes. No sé què passa, es passen la vida dient en cas jove jo. Cas ni tenen dent, que si em direu, ja no tenen ni dents, no sé, vaja. Mare de Déu, sigui com sigui, noies van tirar, en casa i nosaltres els hi hem de donar una empena. La dona sí, en canvi, la dona és més decidida, la dona. Sort n'hi ha, doncs un guard que la dona hi tingués tirada. Que és de dir pas ningú. La dona sí, la dona la veus decidida, oi? A vegades quan veiem allà genellats, que ja estem tranquils, que no els tenim allà, oi? Doncs a vegades quan diuen, vostè vol per esposa, diu, si para, ni sent el nom, ja, de seguida. I em fa l'efecte que si en aquell moment li canviéssim el nuvi també dirien, si para, és igual. Es precipiten, si van de pressa amb això, és un sí ferm, el de la dona. Un sí segur, oi? En canvi el de l'home no. Una espècie de si bemol, allò, saps? Està clar, allò. Però vaja, ha entrat en tants gastos que a última hora què ha de fer, oi? Però no es veu una cosa així, potser els espantem una mica, també. Que els llegim un tros, per exemple, de l'epístola de Sant Pau, molt bonic, que dedicat als nous matrimonis, que diu que la dona ha de seguir sempre el marit, i això no els agrada. Ja es veu clar que no els agrada que el segueixin. I és que no ho entenen bé, vol dir que s'ha de seguir el marit amb les tribulacions, amb les penes, amb les alegries, això és el que s'ha de dir. És dir, s'ha de seguir l'epístola, no s'ha de seguir el marit amb la pistola, això és l'altra cosa. Hi ha de donar marge de confiança. Bé, sigui com sigui que l'home ha quedat una miqueta de closca, ho hem quedat. Per això alguna cosa Déu ens va fer de fang i hem quedat una miqueta d'os de closca. I la dona també la van fer d'una costella que té la seva duresa, però és una altra cosa, la dona. És una altra cosa, la dona. És més gustosa, la dona. Sí, fa l'efecte que es tractava encara d'una costella mal escurada, saps? Sí. Bé, sigui com sigui, aquesta no és la verdadera missió del sacerdot, perquè això és com una mena de hobby, és una mena de distracció nostra al ficar-se en els casaments. La nostra verdadera missió l'heu vist a través d'aquesta taula, d'aquest despatx parroquial, d'aquesta barriada que agafa part de les cases barates, aquesta gent que no en tenen prou per viure, i agafa també molta part d'aquesta gent que en tenen, doncs, massa per viure. Ens hi sobren els diners. Aquests dos grans problemes, no mentida, oi? Són dos problemes ben diferents i són dos grans problemes d'avui a la humanitat. I no pot ser. Ha arribat un moment que nosaltres, el capellà, els que ens sentim capellans de veritat, els que creiem que això no és negoci, perquè això és l'única cosa que no ho veieu aquí anunciat als diaris, perquè aquí es ven de tot, però se vende cura, se traspassa cura, se alquila cura, tot això no ho heu llegit mai, perquè no és assumpto, aquesta sotana. Mare de... Si això fos negoci, mare de Déu els catalans, si això fos negoci. Que em faria d'anys que aniríem tots negres, no ens enganyem. No és de negoci. És negoci pel que sent la vocació. Doncs ha arribat un moment que nosaltres ens hi volem ficar. Ens tenim l'obligació de ficar-nos-hi per veure que només n'hi ha una de solució per treure's aquest mal de cap d'aquesta gent que no saben què fer, és passant-ne una miqueta a l'altre cantó, ajudant els que no en tenen prou per viure, dintre de les aceres on sigui, les indústries, i volem arribar a través de l'Església, inclús igualant el que siguin els casaments. Ja ho veieu que ja procurem, ja ha arribat un moment que ja n'hi ha prou de barrets llogats, que no veieu que ja és una... Les dones, si un vol portar barret, ara que el tingui de propietat, vaja, ja no es pot... I els jaquers, que tothom els hi tiba el jaquer, home, però què és això? L'altre dia venia un senyor que ho veia, aquest jaquer de deixar... Vostè, padre, que vostè no em coneix, dic, home, vostè no, el jaquer sí que ve sovint, oi? No pot ser això. Ha arribat un moment que això no pot ser. S'ha de tocar de veritat, s'ha de tocar de peus de terra i l'home ha de veure que és una necessitat el creure.
i que no ho diu Sant Tomàs, ni Sant Lluís, ni Sant Agustí, sinó que ho diu un home que era més aviat un viva la Virgen, sent un gran home i molt bona persona, però no era precisament un místic, que ho deia en Rossinyol. En Rossinyol va dir, només pot salvar, s'ha de salvar el món i s'ha de creure, perquè és necessari creure, i desgraciat del que no creu, perquè ja té prou feina en creure que no creu. Això ho va dir en Rossinyol, senyors, que era un senyor que precisament sabia de filosofia i tenia aquest sa humor, aquest humor que no hem de perdre, aquest humor que aquesta gent que no tenen calés tenen més que no pas el que tenen, perquè el que passa a les privacions té més bon humor, això ho dic, l'altre tot el dia té mal de cap, que és gran això que aquest. Mireu si en certa ocasió, si sembla una miqueta anècdota o xista, a mi m'ho van explicar, que van atracar un pobre desgraciat aquí, que s'atraquen entre ells, no tenen una pela i encara s'atraquen aquests. Sí, i l'atracador era un tio molt flamenco, un andalús, el que el van pescar, oi? I l'altre, perquè quina manera li va contestar l'altre, perquè si us posa una pistola no esteu pas per gaire humor aquell dia, oi? Doncs no, i li va sortir allà amb una cantonada i li enfoca la pistola, l'andalús aquest diu, levanta les palmes, i l'altre diu, un èquits. Així li va contestar. Què us sembla, això? Què vol dir això? Això sí que és tranquil·litat de consciència. I quin té la culpa de tot això? Què sé jo, quin té la culpa? Tots plegats, aquest tant semanfumisme integral que estem practicant, que la gent sembla que els hi sigui igual, el que els hi parlis de filosofia, de moral, que d'arancels de duana i de perborat de sosa. I arriba un moment que hem de pensar en alguna cosa més, perquè el primer culpable va ser Dani Eva, això per de pronto, aquell paio de la poma, aquell. Per una poma. Tan feliços que hauríem sigut, no hi hauria ni clericals ni anticlericals, per una poma d'aquell temps. Perquè si fos ara el preu que van ara, dius, home, veuràs, no deixa de ser una poma, oi? O si anava tirat allò, perdoneu. Sí? Sí, home, que et conec, ets la majordona. Quines coses dius? Ara dius si la conec. Que sí, home, sí que pots tornar quan vulguis. Que sí que et perdono, vols a favor d'aixecar-te? Ara està ajuntant. Home, perquè ho sé, perquè no et sento, home. Apa, va. Vine, i torna i no facis el burro que la palla va cara, tu? I treu-t'ho del cap que no te'n mataran de safata, ja t'ho vaig dir un dia, No sé quins crits. La gent que ja saben que continua la parròquia s'han concentrat a la plaça davant de la Fira i volen que surti a saludar. Ho veuen com són bons, com la humanitat és més bona del que sembla. Aquells mateixos que m'han fet conflictes, m'han denunciat, ara haig de sortir a saludar, reconeixen. Tothom, en el fons, quan fa una cosa mal feta, reconeix després, perquè és una cosa de consciència. No és problema de religions, és un problema de consciència el que ha de resoldre la societat. Ara, ja ho veieu, és com una gran comèdia. Després d'aquesta comèdia haig de sortir a saludar. Així serà, que el món és una gran comèdia també, com tots som actors d'una comèdia així. I un dia o altre també haurem de sortir a saludar, que tothom puguem sortir a saludar com sigui, fent obres bones. Sobretot la gran virtut, la caritat és la principal. Això diu que obre totes les portes de l'altre món. La virtut de la caritat, caritat i caritat. I ara vaig a saludar perquè aquesta gent els coneguin. A vegades van posar a cantar allò de Sómate la ventana i... A saludar de seguida, a saludar... No, claro, quan així. Potser tenen raó, això sí que és bonic. Aquesta ha de ser la consigna d'avui dia. Com si ho borréssim tot, sempre. Com si ho borréssim tot. Com si ho borréssim tot.